Les escoles de la ciutat obren les seves portes per facilitar a les famílies la tria de centre. Com cada any, abans de la preinscripció, s'organitzen aquestes trobades perquè els pares i les mares es puguin informar de la manera més directa sobre les escoles o instituts on volen matricular els seus fills. Aquestes jornades serveixen perquè les famílies puguin triar l'escola que volen pels seus fills i filles. Es tracta que a totes les escoles obrim les portes un dia i ensenyem això que ens caracteritza els nostres trets d'identitat i una mica els expliquem tot el que és el pas del que és la llar d'infants o de casa fins al que és l'escola d'educació infantil i primària. Estem treballant, diguéssim, a Barcelona i estem vivint aquí a Viladecans i la idea és portar ja les dues nenes aquí a estudiar a Viladecans i aprofitem les jornades de portes obertes per veure diferents centres i tindre diferents opcions. Perquè l'Eric aquest any ja començarà P3 i vivim aquí al costat i ens agrada. I hem vingut a veure què tal estaven les classes i el pati. Doncs bueno, hem d'escolaritzar el nen i és la primera escola que venim per informar-nos una miqueta del funcionament i del projecte didàctic. A més d'aquestes visites, els pares i mares també es poden informar i resoldre dubtes sobre les escoles amb la guia d'educació. Aquest document, a més d'arribar a casa, es pot consultar a www.viladecans.cat, igual que la calendarització de portes obertes de la resta d'escoles de la ciutat.